Aquestes són les receptes que farem avui, d'acord? Amb el cura de cúrcuma latte que estem fent ara en aquests moments, que és com l'entrant per poder entrar en calor i tindre aquesta sensació més de confort i bueno, de benestar, exacte, molt bé, esperança. I aleshores farem el nostre menú de Nadal, que després degustarem tots aquí. Llavors, per això hem preparat un ponche navideño. Molt bé. Després farem com un entrant un hummus de bròcoli. Toma ja. Vale. Després farem uns espaguetis de carabassó amb pesto. Oh, Després farem un tartar de salmó, sí? sí, que és aquest d'aquí. Déu-n'hi-do. I després, per acabar, farem uns bombons energètics. Que guai. Pues Vale. Moltes gràcies, Àngels. No, de res. I tenim una mica els ingredients, no? Bueno, tot això sí, és el que hem preparat per poder fer totes les receptes. Sí? I també una miqueta aquí, bueno, ho tenim tot una mica així distribuït, depèn del que s'hagi de cuinar, i ja està. Ja amb tot això, doncs, ara ens hem de posar mans a la cuina i després a reunió. Molt bé, moltes gràcies. De res.